De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Si estem puntuals, acudim a la cita en el test de magazine a Telesafor. Esperem que estiguin còmodes. Anem a parlar d'una qüestió que jo crec que ens interessa a tota la ciutadania. El sector d'hostaleria, bars, restaurants, cafeteries, som els negocis que des de fa pràcticament 10 mesos, des que es va decretar l'estat d'alarma allà per el març de l'any passat, del 2020, estan patint. Parlem de la preocupació i incertesa, són dos dels conceptes que més estan repetint-se durant aquests mesos. Pues, es poden imaginar aquesta incertesa en els propietaris del sector d'hostaleria, fins a quin nivell pot arribar. En moltes ciutats estem veient-los protagonitzar concentracions, cacerolades, perolades, que diem, però així en Gandia anava a celebrar-se una la setmana passada, però finalment es va aplaçar sense data nova fixa per veure si donava resultats aquesta inclusió en la taula de diàleg per part de l'Ajuntament de Gandia i també d'aquestes ajudes anunciades per la Generalitat Valenciana de 120 milions d'euros. Cal concretar, cal analitzar, cal llegir la lletra menuda i veure realment la situació preocupant, extrema, del sector hostaleria. Nosaltres anem a fer-ho amb quatre experts que són membres, representen el sector de l'hostaleria, formen part del sector de l'hostaleria. En aquest cas, Pere Montalbán, hostaler i president de l'Associació d'Hostaleria del Centre Històric. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. També s'acompanya com a hostaler David Escrivà. David, bona vesprada. Bona vesprada. També tot un hostaler reconegut de Gandia, Amadeu Faust. Amadeu, bona vesprada. Bona vesprada. I també com a president de Destisafor, Associació Comarcal de Turisme i Hostaleria, Destisafor, José Manuel Navarro. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, deia jo, incertesa, preocupació, però la primera pregunta, i vull que entre els quatre en contesteu, la setmana passada es va aplaçar, que no suspendre, dèieu, aplaçada, aquesta perolada. Els motius eren que sembla que Generalitat i Ajuntament, encara que Ajuntament sempre us ha escoltat, donava com una llum en el túnel, ¿no? ¿Es esa ayuda, es esa taula de diàleg? Sí, bueno, el tema de aplazar la cacerolada que estaba plantejada, un dels punts més importants per aplaçar-la era la situació sanitària ara mateixa. Ah. Ja que reconeixer per part de l'associació com a convocants, ¿no?, d'esta manifestació, esta perolada, que no era el moment adequat ni la situació adequada perquè se m'ho van anar un poc de les mans. No podem massificar, juntar a la gent, aglomerar a la gent en un punt com està l'hospital ara mateixa. Està clar que l'hostaleria reclama ajudes, l'hostaleria està en un mal moment, està passant per un mal moment, però crec que no és el moment ni la forma de portar a cap esta manifestació. Per tant, la placem. Pense que l'Ajuntament, a l'obrir eixa taula de diàleg, i a més, ha donat un pas al front, estem treballant aquestes associacions amb l'Ajuntament per millorar-la, i a dia d'avui pues, és l'únic que podem fer, no? Seguir treballant i a l'espera que això millore i fer-ho de la millor manera i a millor seguretat per a tot el món, clar. Clar, però jo no sé, en aquest cas, sí, esa responsabilitat que vos ha dut a suspendre, a aplaçar la perolada, però la situació és complicada. Vosaltres, per molts anuncis que vos facin, no baixeu la guàrdia, esteu atents. Està clar, a veure, nosaltres sabem, inclús jo m'atreviria a dir que 120 milions d'euros per a tots els sectors afectats és insuficient. Això ho sabem, perquè el cost de la seguretat social dels treballadors ja és molt més elevada que les ajudes que puguen donar per negoci. Per tant, tindran que buscar altres solucions i, òbviament, estarem atents a tot això. Mm. Clar, perquè així tenim l'Ajuntament de Gandia, que vos ha inclòs, ja heu mantingut alguna reunió amb ells? Sí, hem tingut alguna reunió, molt positiva per cert, però dins d'aquesta reunió, com deia ell, pensem que nosaltres realment no volem diners, tot el que vinga és bo, això està clar, tot el que vinga ara replegarem amb molta gana, però no és la solució per a nosaltres, no? La solució per a nosaltres és treballar.
Entonces un dels plantejaments que va haver l'Ajuntament, que va ser molt positiu, és llançar els restaurants al carrer, que és el que al fin i al cap volem i haguem d'aconseguir perquè la gent s'acople a Gandia i a les noves normatives i a la nova situació en la que estem. Clar, la situació continua sent molt, molt complicada. Com a president de Destrisafort he fet alguna entrevista que d'altra durant aquests 10 mesos. Continua sent preocupant i més si tenim en compte que cada hostaler té unes condicions, són locals diferents i n'hi ha que anar local per local i veure l'extrema que està, no? la situació. Bueno, com a hostalers, les nostres reivindicacions és que som el sector més senyalat. Com a sector d'hostaleria, estan criminalitzant-nos, inclús estan fent-nos causants de tots aquests contagis que estan havent. I pense que com a empresaris som, podria dir, el sector més preparat, que més complís les normes, que tot el que ens diuen ho fem, i ahí està demostrat, la taxa de contagis des de l'hostaleria és pràcticament nul·la. Els nostres treballadors, nosaltres hem estat, des de que vam obrir, inclús tota la campanya d'estiu, en contacte amb mils i mils de persones, i la majoria d'empreses han tingut taxa de contagi zero. O sigui, això vol dir algo. Estem veient altres ciutats que estan tancant l'hostaleria i la taxa de contagis cada vegada va a més. Això també és un significant de que el causant no és l'hostaleria. Inclús podem dir que és al revés. La gent ve als nostres locals, ve als nostres restaurants, a les nostres cafeteries i complir les mesures higièniques, de distància. Nosaltres com a locals estem ventilats, nosaltres com a locals fem complir les obligacions al ciutadà i després ens reunim en les cases i ahí pot passar de tot. Entonces és molt complicat veure com el tanquen els negocis, com te redueixen els aforos, com te redueixen els horaris, com estan desangrant-te a poc i veus que no serveix per a res. No es veu explicació ninguna a lo que ens estan fent, perquè si realment volgueren acabar això, pues haurien d'acabar d'una manera més radical, no? Si nosaltres tanquem a les 5 del matí, per què no tancar a les 5 del matí, a les 5 de la vespre, tots els negocis, no? Si volen acabar realment en això. Jo no dic que el supermercat no siga un producte de primera necessitat, però des de les 10 del matí fins a les 5 de la vespre també es pot comprar. Per què tinc que tancar jo el meu negoci i deixar de treballar i la meva família o els nostres familiars deixar de rebre el que tot el món està fent, que és treballar? I és que és inexplicable total, no? Creiem que l'acoso a l'hostaleria és massa gran i creiem que no som els culpables d'això i ens estan culpabilitzant, crec que massa. Clar, no s'entén, si es comencem a comparar, parlàveu vosaltres també, està demonitzat el sector de l'hostaleria i les raons no s'entenen. És que a part d'això, ells tenen dades de tots els cambrers, per exemple, o gent que treballa en hostaleria que n'hi ha contagiat i no és elevada més que en altres sectors. Vull dir, demonitzar a Xina sense una justificació, la tassa de contagis en hostaleria és molt baixeta, com deia José, i això no ens ho poden justificar en dades. Vull dir, jo entenc que mos tanquen si vingueren en un paper que diguera, mireu, el 70% és culpa vostra, pues, vale. Però és que no és així, no. Estem en torno al 3% segons les associacions hosteleres. Entonces, un 3% i que mos facin tancar a aquests horaris, i estic totalment d'acord amb ells. A més bars en més restriccions, més quedades en casa i més contagis perquè hi ha més descontrol en les cases. I això és així, no. I això ho sabem, jo crec que qualsevol persona que mos estigui escoltant. I a més, està dient-se des de part de les autoritats sanitàries i polítiques que els últims brots que han hagut són socials, per reunions familiars o d'amics en casa. Parlàveu de ser agravi comparativo, ja no només en el sector, a lo millor, d'altres negocis, com puga ser un bingo, per exemple, un casino, un supermercat, que també veiem situacions que són preocupants, els transports públics, el metro, l'autobús, és a dir, entereu algo? La veritat és que no té ninguna lògica, per lo menos des del nostre punt de vista, i pense que de qualsevol persona, tal, no? O sea, en un bar, com ha dit el meu company José, es guarda totes les mesures sanitàries des del principi, som el sector que més complix en això des de sempre, i imagina't ara, en tot el que està passant, però sin embargo després, que sí, que, bueno, és pel tema de que mos lleven la mascareta a l'hora d'estar en la taula.
Vale, molt bé, però se suposa que estem complint la normativa de 4 persones guardant la distància social i de més. En casa ningú fa això. I quan se'n van a fer una paella marxuquera tampoc es guarda això. És que només n'hi ha que anar a una gasolinera. No voldria donar pistes a la població general de lo que està fent-se tampoc, no, ni obrir la veda, però ni, la gent està passant. Jo crec que tots heu sabut el que està... Hi ha que obrir la veda. Avui en dia te'n vas un dissabte, un diumenge a marxuquera i veus els xalets i no els controles total. O sigui, tu pots passar per els racons, per els caminals de marxuquera i veuràs xalets en 7, 8, 10 i 12 persones, gent jove, gent major, o sigui, de tota classe. O sigui, que ahir no hi ha control perquè la policia no va estar controlant tots els caminals que hi ha en marxuquera o en la marxal o en els llocs on hi ha xalets. Però és així, la realitat és aixa. O sigui, estan discriminant, estan pegant-nos a nosaltres unes escopetes que realment estem donant-nos compte que cada vegada hi ha més Covid en Gandia, cada vegada està a l'hospital pitjor, i redeu, no som els culpables nosaltres d'això, tenim el mateix dret que tot el món a guanyar-nos la vida. Clar, parlàveu d'aquesta reunió que ja heu tingut en el govern local, presidit per Diana Morán com a alcaldessa, en aquesta taula de diàleg. Clar, suposa que això s'haurà posat damunt la taula, però, clar, estem parlant d'una administració local i això no és responsabilitat de l'administració local. Està complicat buscar i arribar i que hi hagi una resposta per part de l'autoritat sanitària que imposa aquestes mesures. Està clar, a veure, l'Ajuntament té les limitacions que té, clar. Però nosaltres traslladem als nostres polítics locals que parlen en els seus homòlegs de la Generalitat perquè ells tinguin que parlar en què tinguin que parlar. Vull dir que ells sí que es coneixen i sí que tenen taules de diàleg entre ells. Sí. Per tant, si nosaltres preguem a l'Ajuntament una cosa que creguem de trellat, doncs lo normal és que ells també ho trasladen a qui tinguin que trasladar o no quedar-se ahí en aquest camí. Òbviament nosaltres no podem anar al president del govern a dir-li res, però a través dels polítics locals sí que podem arribar als de la Generalitat i des de la Generalitat segurament als ministeris. Vull dir, lo que no pot ser és aquest agravi comparatiu, i és el que diu el meu company, que ens tanquen a tots a les 5 i en pau, i anem a veure quan s'acaba això. Però tots. Però tots, clar. El que no pot ser és que, i això jo és que crec que és de cap, estem tots veient-ho, o sigui, uno va al supermercat i està de gom a gom, els fins de setmana la gent en casetes en la platja o en xalets en marxuquera i com si no passara res. Centres comercials. Centres comercials, el transport públic. O sigui, tu agafes el tren a les 8 del matí per anar a València i va de gom a gom, o la Marina Gandiense, si és que és igual, està tot igual. Entonces, les escoles estan treballant també, vull dir, nosaltres, torna a dir, si no tenim una tasa elevada de contagis, quin sentit té aquestes normes? Vull dir, és que ells tindrien que poder defensar les normes que fiquen en la tasa de contagis. Sí. I després també com... La famosa taula de treball que es va convocar i que s'ha fet i que deu de ser la primera de moltes que hem de fer, la nostra primera reivindicació, per supost, és rebre tota ajuda que ens vinga, benvinguda siga, per supost. Però el que és empresari i el que és hosteler sap que, a no ser que siga igual que en el confinament, que es van tancar, es van fer els ERTEs, que es van fer càrrec dels treballadors, del jornal dels treballadors, i a nosaltres com autònoms es van deixar de es van donar les ajudes com autònoms que devien, no n'hi ha una altra manera conforme estan fent-ho de que ens puguem salvar. El que tenim que aconseguir en aquest diàleg i en aquestes taules de treball que estem oferint i que van demanar l'Ajuntament, i la veritat és que vam aconseguir que reveren i que reveren els departaments que nosaltres pensàvem que ens tenien que rebre, com va ser Turisme, Seguretat Ciutadana, Comerç i l'alcaldessa, que tenia que estar davant. Uh-huh. Entonces, lo que nosaltres volem és que Gandia siga una ciutat preparada per a que els hostelers puguem treballar. Què vull dir en això? Igual que els hostelers estem complint les mesures i estem agarrant unes mesures desconegudes per a nosaltres i estem adaptant-nos a aquesta nova normalitat, la ciutat també té que preparar-se per a esta situació, que esta situació en un mes no s'ha acabat, ni en dos ni en tres. Esta situació, per lo menos en el 2021, anem a tindre-la. Entonces, nosaltres tenim una ordenança d'ocupació de via pública que es va aprovar fa poc i vam aconseguir moltes millores, però això no ho sabíem, que anava a vindre. Entonces, lo que tenim que aconseguir és que l'Ajuntament aprove canvis i aprove acoplaments d'esta nova ordenança a la situació que tenim avui dia a l'hostaleria. Nosaltres tornem a dir que el que volem és treballar. Nosaltres no volem que ens donin diners. Nosaltres som un sector que sempre hem estat acostumat a rebre palos i a continuar avant i som sempre hem sigut l'ojo de l'huracán. Nosaltres volem treballar i volem que la ciutat
s'amolde a les nostres demandes. I si n'hi ha que peatonalitzar 10 carrers més, o 15, o 20, tota Gandia, per a que nosaltres traguem els restaurants al carrer, n'hi haurà que fer-ho. I si n'hi ha que aprovar un tipus de tancaments per a que puguem treure les taules i les caires al carrer, n'hi ha que fer-ho, perquè n'hi ha que treballar. I està totalment provat que la ventilació és el principal... la principal ajuda per a que no n'hi hagin contagis. Entonces, sí. Si la ventilació és el principal, la mesura més important, pues, on n'hi ha millor ventilació que en el carrer? Pues n'hi ha que traure els restaurants al carrer i n'hi ha que modificar l'ordenança les vegades que siguin necessàries. Però n'hi ha que treballar. No podem parar en un sector que acarreja una quantitat d'oficis brutal, des de distribuïdors, electricistes, fontaners, la mà d'obra directa que tenim, o sigui, estem fent que la ciutat s'empobrisca a poc a poc, que comencem a tirar la gent al paro i que i sols tens que pegar-te una volta per la ciutat. Se alquila, se traspassa, o fiquem mesures radicals i som pioneros en adaptar la ciutat a les noves mesures, o això cada vegada n'hi haurà més. I Gandia... Hem demostrat que si fem la feina conjunta i fem la feina bé, la feina es fa molt bona. Sols n'hi ha que veure en el confinament i quan van començar la temporada venien tots els mitjans de comunicació a nivell nacional, perquè vam ser un exemple del treball en el diàleg i el treball conjunt, el que es podia aconseguir. I ara sí. N'hi ha que fer el mateix, no n'hi ha que baixar els braços. Sí. N'hi ha que continuar així, siguem pioneros en tot, perquè una de les reivindicacions nostres, com estem dient, és treure restaurants al carrer. Per això necessitem també l'ajuda ciutadana, que no es queixi perquè hi haguem puestos de cotxe, que no es queixi perquè els cotxes no poden passar per ací, que s'acoplen també i que vegin que tenim que tirar avant tots. Entonces tenim que donar tots una miqueta i Gandia té que modernitzar-se a estos temps. Això és nou per tots, per ella també, però Gandia té que posar-se al front del problema que tenim i no tenim que amagar-nos, no? Tenim que tirar tots avant. La capacitat jo crec que la tenen i a més ho tenen fàcil els responsables, els gestors públics, que és escoltar-vos. Vosaltres sou els professionals del sector, sou els que treballeu dia rere dia, el que teniu, el treball entre mans i sabeu perfectament com es pot fer. Ho tenen fàcil per escoltar-vos. Parant d'escoltar-vos, esperança, confiança en que a partir d'ara, en aquesta taula de diàleg, bueno, esos 100.000 milions d'euros, vol dir que no comença ja curta l'ajuda, de la quantitat de personal que hi ha implicat en el sector. Més que esperança, incertesa en el tema de les ajudes. Sabem que van a ser insuficients, ja d'antemà, però sí que hi ha esperança, sí que hi ha esperança en la taula de diàleg. La veritat és que agrair a l'Ajuntament en aquest sentit que vam obrir les portes i compta amb nosaltres i que les dues associacions d'hostaleria estem de la mà per a millorar aquesta situació. Com has dit, som els professionals de l'hostaleria, sabem com els nostres problemes i com solucionar-los, i en aquest sentit, la veritat que és molt d'agrair que els hostaleros estiguem tots a una veu i estiguem tots treballant per lo mateix. Com han dit els meus companys, es tracta d'això, d'adaptar la ciutat als nous temps. L'Ajuntament està per la labor, l'hostaleria per supost que també. Bé, un paquet atisbo d'esperança sí que n'hi ha, en aquest sentit sí que n'hi ha. Per supost, el que sí que n'hi ha és la garantia de que l'hostaleria va estar al pie de cañón lluitant per aquestes reivindicacions i que, com ha dit José, anem a estar en una de moltes reunions. Aquesta és la primera, molt satisfactòria, però n'hi haurà moltes més. La lupa no la guardeu, la teniu ahí ben a mà. Parlant de la nova normativa que s'adapte a l'actualitat, entre elles la part de l'ocupació de la via pública, és que pot arribar a ser un greu problema perquè, anava a dir molts, però n'hi ha algú que altre sector, bar, cafeteria, que ha tancat perquè no pot viure de les poques taules que pot traure al carrer. Això s'ha donat en alguns casos. Pues això és una de les reivindicacions que tenim nosaltres i de lo que volem aconseguir, que tots els locals puguen eixir al carrer. La gent vol carrer, la gent vol estar en el carrer i nosaltres tenim que donar un servici a aquesta gent anti-Covid, perquè realment les mesures que tindrem nosaltres al carrer són les mateixes que tenim dins del restaurant, o sigui que estem al 100%. Tenia nova data de pròxima reunió o de moment no n'hi ha una periodicitat fixa en l'AES? Les reunions van a ser ràpides, periòdiques, i els canvis tenen que ser d'allà per allà. O sigui, això no val passar... Tenen que votar, té que passar per les reunions que fan. O sigui, això té que ser ja. I si volem un poquet que passe, perquè ara estem en pico de la tercera ola, perquè ja no sabem les oles que tenim, però
si ara quan vinga març, abril, que en teoria els casos van a baixar, aquestes mesures van a notar-se i volem que la ciutat siga, continua, el motor econòmic continua endavant, tenim que fer la feina ara per a que quan vinga l'hora un poquet de començar a treballar en major quantitat, estiguem totalment preparats. Sí. I ja el dic, el ciutadà i el turista és el primer que ens sol·licita a nosaltres les terrasses i ens sol·licita les taules en les terrasses. Nosaltres el dia 25 de desembre, el dia de Nadal, a mi en la vida m'havien demanat dinar en les terrasses i aquest dia vam tenir les terrasses a tope. La gent està acostumant-se a dinar en estufes, a dinar en la xaqueta ficada i es lleven unes comoditats però guanyen una seguretat que és la que tenim que donar nosaltres als usuaris dels nostres negocis. Sí. I Gandia pensa que anem a ser pionera en aquestes mesures i anem a adaptar la ciutat a la nova normalitat que ens toca viure. Esperem que a qui corresponga que prenga mesures, que vos escolte, mentre negocieu, dialogueu, esteu analitzant aquestes ajudes ja oficials de la Generalitat Valenciana, aquests 120 milions d'euros. De moment no teniu data per a una cacerolada, es plantegeu altre tipus de moviments o tot depèn també un poc de, per aquesta responsabilitat vostra també per el context de la pandèmia d'aplaçar-ho, també depèn un poc de l'evolució de la situació sanitària. El tema de la protesta està aplaçada sin dia. Com has dit, aneu a valorar el tema de les ajudes, es poden valorar altre tipus de protestes, però no d'aquesta manera, no una concentració en un punt fix, es poden fer d'altres maneres, per exemple, cada un al seu local, per posar-te una idea, sí. no tan radicals. Ens devem un respecte als sanitaris que estan deixant-se la vida en l'hospital. Nosaltres no podem ajuntar-nos, la gent que siga, tots junts, que ens faci una foto a algú sense mascareta, que no complim la distància. Ens devem un respecte als sanitaris i el dret a manifestar-nos el tenim. I clar que nosaltres volem manifestar-nos i clar que aquesta cacerolada es fa falta per a que la gent sàpiga qui som, on estem i el que necessitem. Però ens devem un respecte als sanitaris que no anem a perdre-lo. I per supost, nosaltres som pares, som fills i la sensatesa està per davant de tot. I primer, són els que estan lluitant en primera línia contra això i nosaltres, doncs, bueno, el respecte que es devem als nostres sanitaris no anem a perdre-lo mai en la vida, per supost. Jo crec que aquesta decisió d'aplaçar aquesta cacerolada diu molt de la vostra responsabilitat del sector d'hostaleria, perquè conforme està la situació, conforme està en el tracte, aquests agravis comparatius, hi ha ganes, hi ha ànims per això i per a més. Entonces, parar la maquinària en aquest sentit i continuar reivindicant diu molt i molt positiu de tot el sector d'hostaleria. Pere, David, Amadeu, José Manuel, moltíssimes gràcies. Tornarem a parlar per veure si anem donant passos avançant en el reconeixement de l'hostaleria i el que diu vosaltres, que vos deixen treballar en mesures de seguretat, de responsabilitat, que vos deixen treballar i que tot estiga pues, reglat en la mateixa mesura. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I a seguir treballant. Posem nosaltres el punt i final. Volíem fer aquesta radiografia de com està la situació actual en el sector d'hostaleria de Gandia, de la comarca per extensió. Veiem que continuen preocupats, però també amb total responsabilitat, no perdent, que és el que ha fet que aplacen aquesta cacerolada que estava prevista per a la setmana passada. Estan dialogant, estan conversant amb l'Ajuntament de Gandia. També ha d'arribar aquestes paraules a l'administració autonòmica, a la Generalitat Valenciana, per a que Gandia, com acaben de dir, continuï sent un referent en el sector de l'hostaleria, que vol treballar amb responsabilitat i que puguem anar a les terrasses tranquil·lament. Gràcies. Ja saben que poden seguir-nos també a través de la web telesafor.com. Fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.